compartir amb tu una mica de temps per conèixer diferents aspectes de la teva vida. Molt bé, perfecte. Tu quants anys tens, Laia? Tinc 22. 22. Tu has vist coses meves a la televisió o m'has seguit una miqueta les coses que jo he fet? Sí, jo amb internet. Però és més connectada amb internet. I jo sé que vas estar un temps amb el món de l'escriptura i això, amb un llibre que has fet. Sí? I volia saber com et vas sentir amb aquesta faceta. Val. Bueno, jo, Laia, fa uns quants anys vaig fer un primer llibre que va ser una mica explicar les coses excepcionals que em van passar quan era molt joveneta. Seria com molt biogràfic, no? I després, aquest llibre el vaig escriure, em va costar molt i un llibre fet per mi. Després, anys més tard, vaig fer un altre llibre que era com un manual, com si fos un manual d'instruccions per a una noia, una nena o un noi que volgués ser model. El que havien de fer, el que no havien de fer, adreces d'agències de models, com molt pràctic, com si fos un manual pràctic. I ara, recentment, i ara sí que és novetat, fa uns pocs mesos, he col·laborat, aquest ja no l'he escrit jo sola, amb un llibre que es diu Les meravilles de la flora, que és la flora. Expliquessis alguna anècdota de la teva experiència com a actriu? La meva experiència com a actriu em cau molt lluny, era molt joveneta. Era molt jove i vaig col·laborar amb 2 pel·lícules que eren molt bones pel·lícules, però jo tenia papers molt petitons. I ho vaig fer molt a gust, m'hi vaig esforçar molt. Vaig estar rodejada d'actors molt importants, molt grans actors, i me'n vaig adonar una mica que no era la meva feina, que jo he admirat molt sempre la feina dels actors, però jo no em sentia actriu, repeteixo que jo el que soc és model. Tot i així, la veritat és que he d'estar agraïda perquè va ser una experiència molt positiva. He vist que també has participat i col·laborat amb diverses ONGs i en projectes humanitaris. Què és el que més et commou? A mi em commou totes les injustícies, tot allò que no hauria de ser. I jo em volco o ajudo allà on penso que soc necessària, perquè penso, Laia, i això t'ho explico de veritat, no per l'entrevista, que quan fas coses pels altres, el que sigui, fer companyia, si tens un veí que està sol, quan ajudes els altres és quan et sents feliç, perquè ets útil. I a vegades és molt més important no ser famós, tot això no té cap importància, sinó quan ets útil com a persona et sents bé. Així per sobre, de quin color t'agradaria que fos el món? El món? Si li posem un color? A tu quin color t'agrada? No sé, a mi m'agraden són el rosa, el vermell, el violeta, el lila. Jo soc més de... Jo m'imagino el planeta Terra, quan es veu des de l'espai, es veu blau, no? El planeta Terra es diu que és el planeta blau, perquè hi ha molt mar. El blau l'identifico amb el nostre món i el verd és un color que m'agrada molt, no? Diuen que el verd és el color de l'esperança. Faria blau i verd. Molta vegetació i molta aigua. Seria xulo. I li podíem donar un toc de rosa dels teus i ja tenim un planeta xulíssim. Tens algun somni que encara tingués per complir? Home, somnis en tenim tots, però jo penso, Laia, que quan les coses et van bé a la vida, jo tinc una família molt maca que està sana, que ens estimem, tinc una feina que és la que jo he escollit i que a sobre m'ha anat molt bé i encara tinc feina, que hi ha molta gent que no té feina. Quan tot et va bé a la vida, és que el meu somni seria seguir com estic, que no canvi res. No vull demanar més, no? Perquè potser... Doncs aquí més o menys acabaria l'entrevista. Molt bé, Laia. I només que
era no vull donar les gràcies per haver-me atès amb tants compromisos que em deus tenir. I que, bueno, i que també et dono gràcies per aquesta felicitat i bellesa que irradies en persona i amb la teva presència. Moltes gràcies. Jo m'ho he passat molt bé també, molt agraïda, la veritat és que sí. A més m'ha agradat perquè hi ha moltes preguntes que has llegit, però també l'entrevista ha sigut de veritat, saps per què? Perquè a vegades deixaves el paper i tu feies les teves pròpies preguntes. Això vol dir que ets una bona entrevistadora.